Entenem que som un recurs públic, que estem finançats per l'Ajuntament i per la Generalitat i per tant hem de tenir una responsabilitat amb la nostra comunitat. I hem de fer-ho doncs, des dels nostres mitjans, que són els llenguatges artístics. I vam començar un camí molt pioner el 2008 amb diversitat funcional en un moment en què el tema de l'accessibilitat a la diversitat que estava des del món cultural només entesa a nivell d'accés físic, no? Que de les típiques rampes que encara ara se reclamen, les rampes per entrar quan tens una discapacitat física, però clar, nosaltres estàvem en un altre nivell. No? I vam començar el 2008 agafant artistes que no tenien per què tenir una experiència ni formació específica per treballar amb col·lectius amb diversitat funcional, sinó que el que fèiem era configurar equips de treball on hi havia doncs, una educadora social, una psicòloga, amb el sentit de que no volem ser homes orquestra o dones orquestra, sinó que el que veiem que pot donar molt bon fruit és quan hibridem diferents sabers. I jo crec que per nosaltres hem après moltíssim en aquest camí i que és l'única forma que coneixem que pot funcionar. Quan hibridem coneixements, clar. Llavors us he ficat aquesta cita de la Susan Sontag, que és una teòrica fotògrafa molt important, que va treballar molt sobre la malaltia i la mort, i és una cita molt important per mi. Res, d'explicar-vos molt breument que nosaltres vàrem començar un projecte amb el Servei d'Oncologia Radioteràpica, amb aquest sentit d'agafar artistes i posar-los en el que nosaltres diem en residència. En residència vol dir que hi ha un artista que està uns mesos treballant en un espai, investigant, entenent aquell context, per llavors fer una proposta per treballar tots conjuntament. Llavors doncs, hem fet amb diferents artistes, des de la Lara Costafreda, que és il·lustradora, amb DDDS, que és un col·lectiu de dissenyadors, d'artistes i de psicòlegs inclús, que ells estan especialitzats en visualitzar dades. Llavors nosaltres el que vàrem fer va ser un mapeig emocional del pacient. Això vol dir que des que se li diagnostica la malaltia fins que acaba el tractament de ràdio, per quins moments emocionals passa. I quan està en el servei de ràdio, com se sent aquest pacient. Més que res fer aquest mapeig per després veure quines problemàtiques tenen durant el servei i poder-lo millorar. El bo que tenen DDS és que saben visualitzar dades, però visualitzar dades perquè pugui millorar el servei de ràdio. Aquí teniu el mapeig emocional, que és un panell amb totes les sales de ràdio i això, aquests ninotets, són ninotets que són com a metàfores de com un se sent, no? Els colors càlids se sent bé, els colors freds se sent malament. Doncs aquell panell funcionava sempre i quan els tècnics incidien. Escolta, és un llibre d'artista que és el Breve Diccionari Enciclopèdia Universal de Mecàncer i ella va fer com aquests diccionaris de nens. Sabeu que hi ha la lletra, hi ha el dibuix, però ella ho va fer amb la seva experiència de com havia viscut el càncer. Llavors vam agafar la seva experiència personal per transportar-la a una experiència col·lectiva. El que vàrem fer va ser a través de l'equip mèdic, de pacients, de familiars, anar buscant quines paraules voldrien que s'inclués dintre d'una enciclopèdia, l'Enciclopèdia Universal del Càncer. Llavors vam dir compendio, no? Perquè jo és que enciclopèdia és una mica... I llavors aquí, per exemple, teniu algunes de les paraules que van anar sorgint a través d'aquesta fitxa que ja veieu que és molt senzilla, que hi ficava la paraula que tu volies que s'inclogués en aquesta publicació, una il·lustració que la podies fer tu o li deies a la Josuna que la fes i un breu text. I aquí teniu, per exemple, alguna de les pàgines d'aquesta publicació que s'ha acabat fent que veu molt d'aquesta idea de les enciclopèdies il·lustrades de medicina del segle XIX, abans de la fotografia. No sé si teniu aquest referent. Aquí teniu el llistat dels artistes que hem anat
hem anat comissariant perquè participessin en aquest projecte que són Lara Costa Freda, Domestic Data Streamers, Josune Urrutia, Aymar Pérez Galí i Jaime Conde Salazar, que els dos, ell és dramaturg, el Jaime Conde, i els dos estaven en aquest projecte de Quadernos del Tocar, Lua Coder, que està encara en procés, Toni Armas, que està en procés, Clara Foxà, que està en procés, i aquest últim també està en procés. Tots ells són molt diferents, els hem escollit per això, perquè tots ells poden aportar uns llenguatges, unes maneres de fer i uns sabers que puguin portar a descobrir coses noves, a repensar... ...del que ha dit la Roser, que resona molt amb mi, que és la qüestió de que jo sóc un artista, sí, i evidentment m'interessa, tinc un ego també, evidentment, i m'interessa la meva investigació dintre del projecte que estic fent i on vull portar-ho. Però si estàs treballant amb una altra persona, o un altre grup, o un altre professional, o un altre sistema de professionals, el que estàs fent ha de tenir, a la fi, una utilitat també per a aquesta altra persona i ha de venir també d'aquest altre col·laborador. Perquè si no, no té sentit. Ja hi ha moltes peces a les galeries i no cal afegir-ne una altra. Volia que féssim un petit exercici d'això, de com estar sense parlar gairebé, no? Una mica com pots acompanyar algú que no coneixes i amb el que potser el sistema de comunicació és diferent, no? Com sabem els que tenim algun familiar amb demència. Llavors, el que amb aquest vídeo hi ha uns moments molt, molt, molt increïbles, bueno, petits moments que són importants, que potser ens ajudaran a posar-nos en preparació per l'exercici que es volia fer. Una mica el que diu és això, bàsicament, que és la qüestió de la comunicació. Tu li estàs donant no ets una càrrega pels teus fills, ets un regal pels teus fills que han d'aprendre a cuidar-te i anar sobre això. No? Tu els has cuidat a ells, ara ells et cuiden a tu. I és aquesta mena de... és un viatge. I és un repte, i no és bonic, evidentment, hi haurà molts moments que no són bonics, però que també hi ha uns moments molt bonics, com dèiem amb la Laia abans, no? Parlant amb la nova relació que crees amb una persona en què les dependències canvien, no? Qui depèn de qui, i això pot obrir també unes portes impressionants i moments molt, molt bonics. Hi ha, no sé si és la Montsesc Herda o una altra persona, ara ja ho miraré, que diu que a vegades és millor estar que fer, no? Que moltes vegades... com la qüestió de l'acompanyar, que parlarem la setmana que ve, que moltes vegades pensem que tenim que estar fent alguna cosa, i moltes vegades simplement estar, i realment estar i escoltar el que t'estan dient i quines són les necessitats. Simplement ja és una comunicació, saber què necessita aquella persona i cobrir aquella necessitat. No? Paro. El que us demanaré que feu ara és, en parelles, us poseu les cadires cara a cara, amb uns tres màxim possible, com si fos un paisatge, realment aprendre't aquesta cara. I hi ha una altra tasca que fa més difícil, no només has d'aprendre la cara, també has de poder transmetre-li a la teva parella empatia, o calor, caliu, o afecte, fer-la sentir bé, fer sentir bé a la teva parella, no fent res, no pots parlar, us podeu posar còmodes, us podeu relaxar, els peus al terra, si voleu, les mans a les cames. No és una qüestió de tensió, és una qüestió d'afecte i relaxació. Perfecte. Moltes gràcies. Us poseu la mascareta. Descanseu un segon, respireu. Heu estat molt valents, heu estat molt valents, perquè heu estat els primers de fer-ho. És el vostre torn de mirar, observar i intentar absorbir al màxim, alhora que li doneu una mica de caliu. Molt bé, la instrucció ara és que feu un retrat de la vostra parella, però no un dibuix. Un retrat escrit de la vostra parella. Perfecte. I ja està. Passeu-li el vostre retrat al vostre company, a la parella. Doneu-li el retrat a la parella.
transpira vida i també fortalesa. Els seus llavis mossuts sempre regalen paraules dolces per a qui les necessita. La seva cara és bonica, agradable i un paisatge per on perdre-s'hi és un regal. És acollidora, fresca, plaça, de mirada dolça i neta que dona xiclu. M'hi ha compassat la respiració i m'hi ha bronxat com si fos un balanç. Ha patit molt en aquesta vida, però després molta amabilitat i confiança. És càlida, afable i comprensiva. Té els ulls tristos, però plena d'amor, amor a la vida. Fortis profuns, pesants, amb moltes històries i alguns secrets. Peces el cabell, olus i l'arma. Abraçades les dibuixades. Espera, desconfiança, força, resistència, un bon amagat. Aviam, dos o tres coses que anem... Què ha passat? Ha hagut moltes rialles, ha hagut molt silenci, com ha anat la cosa? Hi ha hagut una pau, molt. Ha estat una cosa, no sé, estranya. Mi ha estat una cosa molt estranya perquè d'una cosa sempre no apuntava a la mirada, ara una mascareta tenia un logo d'arcides, es va veure la cara, però és que, no sé, m'he trobat molt... El que a mi em venia quan estàveu llegint la vostra cara sense amb la mascareta, això no, el regal de que us podíem veure encara que portéssiu la mascareta. Això no estava planejat, ha sigut vosaltres, o sigui que fantàstic. Hi ha algú més que vulgui compartir? Us volia ensenyar molt ràpidament els Ars Moriendi, que són de la... uns reculls de l'edat mitjana, els primers reculls on es parla, és com una mena de toolkit del ben morir, de com morir bé, no? I evidentment estan relacionats a com salvar-te d'anar a l'infern, no? És amb to religiós. Però és la primera vegada que es parla de què has de fer a la vida, durant la vida, perquè la teva mort sigui una bona mort. I una de les coses que deia amb la Roser, tenim al cap quatre o cinc possibles estructures que poden contenir el material que creem i que recollim, i una d'elles era crear un Ars Moriendi del segle XXI, que és morir bé en el segle XXI, què hauria de ser? I com veieu, aquí teniu, aquest d'aquí, per exemple, és el tio que s'està morint, li estan robant el cavall, té el vi, i bàsicament no es pot emportar a l'altra vida ni la dona, ni a les relacions, ni a les amistats, res, no es pot portar res, el que s'hauria de portar realment és... Però ara que estem parlant del bon morir, us volíem demanar, per això us hem demanat que portéssiu les esterilles, que busqueu un lloc dintre de l'espai, desplegueu les esterilles i us poseu còmodes, d'acord? Amb aquesta, com en tots els exercicis que fem, si hi ha algun moment que no us ve de gust fer-lo, ho pareu. Estareu 10 minuts, us posareu una musiqueta perquè us aneu a un altre lloc i la primera pregunta és què és una bona mort? És que trobaràs a faltar, què o qui trobaràs a faltar quan moris, no? quan deixis aquest món. No? Si poguessis triar com morir, com t'imagines la teva mort? D'acord? I quan tingueu el moment adequat, obriu els ulls, poquet a poquet, sense pressa, i mireu els amics que teniu al voltant. Sí, sí, sí. Molt bé. Morir és tancar els ulls i dormir per a sempre. Això és una bona mort. Vull morir sol i haver-me acomiadat de les persones que aprecio i o estimo. No vull veure'ls com pateixen. M'agradaria morir quan jo decideixo, no abans. Vull morir en silenci.
Sisplau, si ens deixeu el que heu escrit també, això també ho incorporarem a l'arxiu col·lectiu. Encara no us preocupeu, no, cal posar, no poseu nom, sense nom ni res, tal com està. Us sembla bé? El qui no vulgui, el que tingui, evidentment, si no voleu, no ho deixeu. Eh? No, aquí no hi ha cap imposició. M'ho dones?